Deixem ja les imatges del capità Moro i veiem ja la presència de la filà Sultans, una filà que no existeix ara, però que sí que existia ja en 1817. Ara es complixen 175 anys. Aquesta és l'esquadra especial que la filà Judíos, que abans s'anomenava Sultanes, Sultans, ha tret en guany al carrer. Els Judíos visten... Aquesta és una carrossa de sultanets, perquè ells porten el traje que rememora aquell de fa 175 anys i que, com també és el cas dels cordoneros, té un aire turc. Ningú sap molt bé què fan els judíos en la festa del Coi desfilant en companyia dels moros. És una broma que la gent de vegades es gasta i que els investigadors de la festa no han dubtat en manifestar, que és un fenomen que encara no saben per què va passar.